Una setmana més sense perdre, però aquest cop amb la sensació que s'han escapat 3 punts que el juvenil a masculí ha tingut a tocar. Els cervesers han generat ocasions de sobres, però no les han pogut transformar i s'han vist penalitzats per la falta d'efectivitat. Joan Martínez ha tingut la millor al primer minut de partit. Guillem ha descarregat per deixar-lo sol davant el porter, però el xut ha estat massa creuat i no ha trobat els 3 pals. Els vermells ho han continuat intentant, primer amb aquesta rematada de cap de Guillem en una centrada lateral i posteriorment amb un gol anul·lat a Joan Martínez per fora de joc. El domini era clar davant un rival defensiu i Guillem ho ha tornat a provar amb una mitja tisora que no ha trobat els 3 pals. El davanter ha exigit l'estirada d'Espunya amb un xut fort, però el gol s'ha resistit i la intervenció d'Izan ha estat providencial per evitar que els visitants avancessin en la seva única arribada perillosa en tot el primer temps. Els nois de Sergio García han continuat buscant el gol a la represa. Xavi Pastor s'ha animat amb un xut des del mig del camp que ha marxat desviat i els aragonesos han fet el mateix amb un altre xut que no ha agafat gens mala direcció. A pilota aturada han tornat a exigir la intervenció d'Izan, que ha desviat amb el peu. Les ocasions més clares, però, han continuat sent de l'Adam. La rematada d'Adrià passada de Cifu ha sortit fregant la base del pal llarg i entre Guillem i el mateix Cifu s'han quedat a mil·límetres d'empènyer una centrada al Caide que s'ha passejat per la línia de gol. Joan Raventós ha rematat al segon pal en uns minuts finals de setge total i un defensor rival ha tret sobre la línia el cop de cap de Guillem quan ja semblava que la pilota per fi acabaria al fons de la xarxa. Els visitants han sabut resistir i al final els punts s'han acabat repartint. Dissabte vinent l'equip tractarà de tornar a sumar de 3 en la seva visita a l'Atlético Baleares.